Bé, avui seguirem parlant un poc més de meteorologia, concretament sobre l'Auià del 57. Aquí hi havia encara molt majors, recordaran aquests primers dies d'octubre de l'any 57, concretament el dia 1, 2 i 3, on el cel va caure. Va començar a ploure de manera torrencial i moltes hores seguides sense parar i acumulant una quantitat tremenda d'aigua. Concretament, al poble es van arreplegar 978 litres en aquests 3 dies. Ara resumiré un poc més o menys com va passar. En aquells temps a Xàbia es recollien datos de pluja en 2 llocs. Un era el poble, on normalment solia ser un mestre d'escola qui s'encarregaven d'aquestes tasques de la replegada de pluja, allà on hi havia pluviòmetres oficials, i per l'altra banda estava el faro del Cap de Sant Antoni, on el farero també tenia registre de dades de pluja, a banda també de temperatures. Comencem pel faro del Cap de Sant Antoni. El farero, en les seves anotacions, ja comentava que el día 1 amanecía lloviendo con ligera lluvia débil. Després, més tard, anotava que llovía fuerte durante la mañana y per la vesprada seguía lloviendo de forma más débil o moderada. Després, el dia 2, seguia plovent molt fort, més encara va ser el dia que més pluja va acumular. El dia 1 va acumular 169 litres al faro i el dia 2 va passar una xicoteta desgràcia. El dia 2, d'entre les 7 del matí i les 6 de la vesprada, es van acumular 333 litres. Però després encara va ploure més fort i va desbordar el pluviòmetre. Per lo vist, l'home, el farero, esperant que baixara d'intensitat per poder eixir a replegar les dades, a buidar el pluviòmetre, no va poder eixir i quan va eixir ja s'havia desbordat. Els pluviòmetres, la capacitat que tenen són al voltant de 200, un poc més de 200 litres. I si es desborda, ja s'ha perdut. Ja no sabem si hauran sigut 200, 210, 230, 250 o més. És impossible saber-ho. Per tant, ahir no sabem, es va perdre i no tenim el registre total de pluja. Com a mínim sabem que al voltant de 700 litres mínim es van acumular allí fins que es va desbordar. Perquè tenim per un costat els 169 del dia 1, els 333 fins a les 6 de la vesprada, més els 200 mínim fins que es va desbordar, ja són al voltant de 720 i tants litres. Després ja és aventurar la quantitat perquè és impossible, no es pot saber. Després tenim el poble, on ahir va passar algo també estrany, però bé, estrany en el sentit de que el dia 1 no té registrat pluja. Aquí tinc la targeta pluviomètrica de l'any 57, és una còpia que vaig arreplegar de València, de la sede d'EMET, on el dia 1 està en blanc, no té registre de pluja. El dia 2 té 878 litres i el dia 3 té 100 litres, que són 878 més 100 són els 978 que van acumular. Què té que passar perquè el dia 1 no té pluja anotada? Doncs no ho sabem, però és molt fàcil pensar probable que el dia 1 la persona encarregada de replegar la pluja, per lo que fora qualsevol motiu, no va poder replegar-la. I va acumular per al dia 2, que no passa res. Mentre el pluviòmetre no es desborde, la pluja que ha caigut un dia s'acumula per l'altre i després anotes acumulado de lluvia o de pluja de tal dia, tants litres. Mentre no es desborda el pluviòmetre no passa res. El dia 2 ja va poder buidar-lo i va acumular els 878 litres, de l'1 i del 2. I el dia 3, 100 litres més, els 978 en total. I aquests 878 litres anotats el dia 2, com consten anotats sols d'un dia, del 2, en el seu moment el van registrar com a rècord d'Espanya de pluja en 24 hores. Aquest rècord va durar poc perquè investigant, després estudiant el tema, va veure que això no era possible. Perquè el dia 1 era impossible que a Xàbia no hagués plogut res.
perquè tenim registres del Cap de Sant Antoni, que sí que havia plogut, i registres dels pobles del voltant on hi ha pluviòmetres oficials també registraven pluja, com per exemple Dénia, com per exemple Pego, i també el convent de Benissa, el convent franciscà, que allí també tenien pluja registrada el dia 1, i això havia estat en blanc. Per tant, està clar que és una pluja acumulada dels 2 dies. Per tant, aquest rècord es va descartar i està llevat. I aquest rècord avui en dia l'ostenta Oliva, que el dia 3 de novembre del 87 va registrar 817 litres. Aquests 878 de Xàbia d'aquests 2 dies sí que és un rècord de pluja en 48 hores d'Espanya, perquè no n'hi ha cap altre lloc d'Espanya que en 48 hores hagi arribat a 878. N'hi ha registres amb més dies, sí. Tenim llocs aquí a la comarca on podria acostar-se o que tal volta en un futur es pugui superar, ara que avui en dia que ja tenim pluviòmetres o estacions meteorològiques per tot arreu, gràcies a la xarxa de l'AMET, i la Vall de Gallinera seria un lloc on probablement es podria donar un registre de Xina, perquè sense anar més junt enguany tenim registres de molt alts, no s'acosten a 878, però en un futur és probable que un episodi de pluges fort pugui donar-se el cas. Després està la Serra Grazalema, on allí també es registren en molt poc de temps quantitats molt altes de pluja, però tampoc en 48 hores no té cap de registre que arribi a 878. I Galícia i el País Basc o Astúries, que també acumulen moltíssima pluja, ja és un altre tipus de pluja, ja és tipus de pluja més moderada, més contínua, de molts dies seguits plovent, però plovent més moderat, que no acumulen pluja torrencial en tan poquet de temps. Després va estar el dia 15 d'octubre que va tornar a ploure. Va coincidir amb el que és la riuada de València i el desbordament del riu Túria a la ciutat de València, que va passar el dia 14 d'octubre del 57. Després, l'endemà, just l'endemà, aquesta pluja es va desplaçar i a Xàbia van caure 300 litres més, que ja va ser mal sobre mal. O sigui, els 978 de dies abans ja van fer una maldat al poble, doncs pocs dies després, sense tindre temps de recuperar ni arreglar les coses, que caigueren 300 litres més, va ser mal sobre mal. I va ser una barbaritat de mal el que va fer, com consten en les publicacions que n'hi ha escrites i revistes i tot, i alguns llibres que s'han escrit. Aquests 1.278 litres acumulats en el mes d'octubre, que en tot el mes sols va ploure 4 dies, l'1, el 2, el 3 i el 15, és un registre que a pocs llocs s'han registrat en un mes tanta quantitat de pluja. Sí que l'han superat, perquè està la Serra Grazalema, alguns punts de Galícia i del País Basc ho han sobrepassat, però sols n'hi ha 3 o 4 llocs on ha plogut en un mes tant com a Xàbia, aquest dia, aquest mes. I és algo extraordinari, és algo que no és habitual, esperem que no torni a passar. El problema és que la meteorologia té recorregut de retorn, és fàcil de que torni a passar, no sabem quan, però és molt probable que passi. I sense anar més lluny, l'any passat, el dia de Pasqua, com aquests dies que estem ara, el dia de Pasqua en 6-8 hores van caure quasi 300 litres i va fer una maldat tremenda a la zona de l'Arenal. Imaginem-nos que en 2 dies o 3 dies ens caiguen 800 o 900 litres o 1.000 litres, la maldat que podria fer. Pues és probable, no ho sabem quan, però és probable que algun dia, si ja ha passat una volta, pot passar una segona. Esperem que no, però tenim que estar preparats per a, si algun dia passa això, estar previnguts, perquè és molt probable que això pugui tornar a passar algun dia.